Hola, hola, què tal? Hola. A veure, en principi estem... Sí, Hola a correcte. En tothom, directe, correcte. què tal? Sí som. Ok. Ja fer Tot en ordre. els stories de riu. Començar. A veure. Hola, TMGD. Què tal la vida? Estava esperant perquè sabia que avui vindries. Jijijijiji. Bueno, a veure. Avui el guió està bastant bé, la veritat. Està bastant en altres condicions. I sé que jo no escric quan parlo, amb la qual tinc pendent fer emoticones, perquè ara hem desbloquejat el canal d'afiliats, o sigui, el sistema de monetització d'afiliats, i bueno, vaig estar configurant els punts dels canals i llavors quedava el tema de les icones. I clar, com que les haig de dibuixar i tot això, així que potser faré això avui mentrestant perquè seré així mínimament productiva. Aquí, com sempre, diu el també. Bueno, Vale, doncs suficientment bé. jo estic fent els stories dient que estem en directe i ara ens posarem a parlar una mica del programa del dijous. A veure... Com va el meu PC? Està patint? A veure... Vaig a tancar això i això, que no em cal. En principi bé, a veure com de malament pot anar el programa de dibuix mentre estic fent stream. Hòstia, no havia comptat amb això. Bueno, es pot treballar en pitjors condicions. Una mica ralentitzat la estabilització. No és... Bueno, suficientment. La Marina sí que es veu regular per molts frames. Bueno, la Marina... No passa res, no us preocupeu. Com que la Marina la connecto des d'un programa extern, llavors, o sigui, la meva càmera la connecto directe a l'OBS, amb la qual és difícil que la meva càmera vagi malament, no? Llavors, doncs bueno, però la càmera de la Marina la connecto mitjançant una web externa i això fa que a vegades el que passa a l'stream és que ralentitza el vídeo de la Marina, tot i que l'àudio segueix en condicions, i de cop veus la Marina superaccelerada perquè recuperen els frames. I clar, la meva càmera això va diferent. Sí, però bueno. Ara veig bé, passa que si me'n vaig al programa de dibuix, llavors no sé si és quan es ralentitza. A veure. No ho sé, no veig diferent. Veig bé. Crec. Oh, doncs, quizá. Se m'hagués deixat subscrita com Prime. Oi! Bueno, és com Prime, vale, llavors no has pagat res. Vale, ok. De fet, això ho anàvem a... Això ho volíem comentar al programa del dijous, que és que, clar, el programa tampoc és que li quedi una quantitat excessiva de temps, perquè al final és part d'un TFG, amb la qual les subscripcions no són el més adequat si és que algú s'està gastant diners en ells. Si és Prime, sé que et donen una subscripció gratuïta en Prime, però si no, em fa patir una mica. Ai, bueno, això ho comentarem el dijous, la intro del programa, està el guió, abans de... Espera, la Marina l'escolto jo? Sí, vale, no estàs dient res, no, Marina? Ah, no, és que tampoc se't sent. Oh! Soc jo? A veure, comprovo que soc jo, però no. Vale. Si vols provar... A veure, ara? Nah, què va? Que xungo. A veure, no sé si és del programa... Tampoc, no? Vale. Marina estava patint amb l'àudio abans. No veig pràcticament... Ja, jo tampoc veig pràcticament Twitch. Surts ara com a fundador de TMGD per ser la primera persona que s'ha subscrit. Ai, jo tampoc veig pràcticament Twitch, en realitat. Sí que... Tot i fer contingut aquí. Si vols provar a tornar a entrar, no sé, Marina, perquè no
punyetes no t'escolto? Si vols provar a tornar a entrar no és un problema, perquè no et sento. No sé què has tocat. Estic revisant que no sigui jo, però... No, què va. Serà que ara que... Sí, torna a entrar i et torno a ficar, no worries. Ah, per això no sabia. En fi. Bueno, llavors... 4 espectadors, Déu-n'hi-do, per ser un dimarts. Ui, això és gent. Hola a tothom. Estic intentant ressuscitar la Marina, perquè, bueno, l'àudio li ha donat terror. Ara tornarà. És curiós perquè va haver de frames, però malament de so. És una cosa... I no sé què dir-te. A mi el programa no em marca res estrany. Perquè sé quan em marca alguna cosa estranya, em diu que no hem perdut cap fotograma i que les frames han anat 30, amb la qual no sé que... No he tocat en cap moment la connexió del meu micròfon, amb la qual això em temo que potser tu CMGD, tot i que reconec que aquest PC no és el millor per fer stream. Ai, mira, la Marina està fent un intent d'entrar. Hola, Marina, digues alguna cosa. Ara t'escolto, així que et torno a posar el directe perquè et veiem la cara. Hi ha 4 persones, segons l'indicador que em diu des del dashboard de Twitch. Això és una... És curiós. Acabem de batre rècord del dimarts, així que, com que acaba d'entrar gent un altre cop, bueno, torno a explicar que això és el programa que fem els dimarts mentre preparem el programa, només que avui estic preparant jo, en el meu cas, emojis, perquè tenim ara el canal en sistema d'afiliats i volem que pugueu desbloquejar emojis, suposo, en el qual estic fent dibuix lleig en brut i després intentaré fer un dibuix menys lleig en net. Mentrestant la Marina sí que es barallarà amb el guió. Sí, bueno, tampoc sóc gaire productiva, quan estem fent directe, la veritat. Això de fer el directe el dimarts per preparar-lo surto una mica malament, perquè no... Però bueno, el que sí que farem és xerrar una mica de què tenim pensat, què volem fer, més o menys com anirà la cosa. Aquest dijous ja us ho vam dir que parlarem d'habitatge, bàsicament, que és una problemàtica que als joves ens afecta moltíssim, perquè no sé vosaltres, però està difícil la cosa per emancipar-se i a més és una problemàtica que no és igual a Barcelona, per exemple, que segurament en algunes parts del territori, però en general, no? Crec que els problemes d'habitatge i de lloguer estan bastant estesos i els joves som un dels que més els patim, i llavors xerrarem una mica d'això. Com sempre ho farem amb una entrevista i ho farem també amb un reportatge, que en aquest cas parlarem amb menys gent, però perquè hem anat a buscar gent també experta en la matèria. Mira, jo CMGD, jo m'emanciparé si tot va bé aquest estiu. Però he tingut ajuda. Afortunat, perquè... Sí, perquè la veritat és que no està la cosa fàcil. No, jo no tinc plans d'emancipació de moment. Encara vull estudiar més, així que... Jo, si pogués, els tindria. Els tinc, però no es poden executar, no es poden fer realitat. Bàsicament perquè, per això, per tema preus, per tema poca estabilitat econòmica, no? Llavors parlarem una mica d'això. Sí. Volem parlar també amb un sindicat d'habitatge. També és veritat que el cas dels sindicats d'habitatge moltes vegades també estan més enfocats a, per exemple, aturar desallotjaments, ajudar les persones sense papers que també necessiten, òbviament, on viure, però bueno, també volem parlar amb ells perquè al cap i a la fi són els que estan més al terreny. Per començar, perquè també hi ha persones joves sense papers i tampoc no ens els volem deixar, i també parlarem una mica de la problemàtica de l'habitatge en general i ens interessarem també per la tasca que fan els sindicats, perquè a més també en els sindicats hi ha molta gent jove, i parlarem una mica de models també d'habitatge alternatiu. No ho sé, tractarem diferents cosetes, parlarem molt del nou bo d'habitatge jove. Sabeu que està molt a l'ordre del dia perquè el govern espanyol, doncs, bàsicament, en un intent de
regular el preu del lloguer o d'ajudar que la gent jove ens puguem independitzar, doncs ha creat aquest bo d'habitatge, que bàsicament ve a cobrir una part del preu del lloguer en unes determinades circumstàncies una mica complexes i que el dijous les volem explicar bé, i també una mica de debat, no?, de si això solventarà o no solventarà els problemes o el que farà és que pugin encara més els preus. Llavors, bàsicament ho tractarem una miqueta i per acabar també volem parlar una mica també d'ocupació, tema que també està bastant a l'ordre del dia, perquè no sé si ho heu vist, l'alcalde que s'ha fet ara viral a Twitter, perquè, bueno, no, o sigui, no ho he seguit gaire, però bàsicament doncs, va amenaçar amb una destral una gent que estava ocupant el que vindria a ser una de les seves múltiples propietats. Llavors hi ha una mica de debat a Twitter de si és lícit ocupar una casa d'un particular, si no és lícit, però en canvi si aquest particular té moltes propietats, què? Potser sí que és lícit o només és lícit ocupar propietats dels bancs. Llavors nosaltres també volem anar una mica més enllà d'això i parlar una mica de com els mitjans de comunicació tracten el tema de l'ocupació, que és bastant curiós, ja ho veureu. Sí, serà un exercici de mirar dades i veure si això s'ajusta al que veiem a la premsa o no. Però bueno, sí, curiós és la paraula, suposo. Diuen CMGD, és el que té que la teva família tingui terres a un poble i hagin decidit vendre algunes coses. Aquesta és l'ajuda, no per independitzar-se, està bé. Clar, suposo que a Mallorca la realitat també és una mica diferent, no? Diu, és una mica merda amb el lloguer també, de fet em mudaré a un poble perquè a Palma, doncs bona sort. Exacte, una mica la gentrificació, no? Suposo que a Palma també la patiu, igual que la pateix Barcelona, i està molt complicat a grans ciutats, sobretot molt gentrificades, doncs independitzar-se és complicadet. Però, per exemple, jo visc a un poble, que no tindria per què ser aquí la cosa més gentrificada del món, i els preus del lloguer també estan altíssims. De fet, està declarat mercat d'habitatge tens, que d'això també en parlarem, que això vol dir, bàsicament, que s'intentarà regular, però és un poble i gent de la meva edat ho tenim molt difícil, no només pel preu, sinó perquè de per si ja no hi ha llocs que estiguin de lloguer, no hi ha cases, no hi ha habitatges de lloguer, per tant, els pocs que hi ha, doncs, a poc que siguin una mica cars, ja tu t'has d'anar. Jo, òbviament, no dic el que penso sobre els caseros, que ve el Jeff Bezos i em fa... Exacte, potser patim una mica de censura. Sí, no, és tot un què, també. Una vegada llogues, això que dius, no?, dels caseros, també en quines condicions ho fas. A veure, això també és més sort o menys sort, també hi ha de tot, però també després ens volem centrar una mica en, una vegada t'independitzes, perquè hi ha gent que sí que ho pot fer, òbviament, però també, per exemple, en quines condicions, quina part del teu sou has de destinar al lloguer, que això també és molt interessant, perquè, clar, si t'aconsegueixes independitzar, però un 80% del teu sou l'has de destinar al lloguer del pis, doncs, bàsicament, has de prescindir de coses que podies fer quan... A l'ordinador no li agrada que dibuixi i parlem alhora, així que vaig a rendir-me. Guarda't, tanca. Hauré d'anar a fer guió, quina mandra! És com molt hipnòtic, Àlex? Ja, però es congela la pantalla. La meva gràfica està fent sorolls i s'està enfadant. Sí, ho veig. Crec que hauré d'anar i obrir el guió del Chrome, l'Opera que faig servir, i posar-me a escriure com una friki. No ho sé, puc tornar a intentar-ho, però no li ha fet gràcia al meu PC. A veure, fer un últim intent, però... Canvas One... A veure... La meva gata li està interessant molt això que expliquem. Vine, Safo, presenta't a l'audiència. Digues hola. Vine. El meu PC bufa, s'enfada... Li haig de ficar un processador més potent que el que té. Perquè no... La Safo també bufa i s'enfada a vegades. Bueno... Crec que ho he explicat alguna vegada el problema... En plan, crec que ho he explicat en directe alguna vegada.
que tinc una placa base molt antiga, combinada amb un processador que està ok, però bueno, fer stream requereix molta potència. I llavors aquesta placa base, molt antiga, li vaig posar una targeta gràfica molt moderna, una GTX 1650, que bueno, per un ultra gamer dirà però no és una RTX no sé què, no sé quantos, ja, però no em vull gastar 300 euros en una gràfica que no faré servir. Total, que no, hi ha dies que el PC ni arranca la primera, bueno, la meitat dels dies, perquè perquè això, hi ha aquesta semi-incompatibilitat de peces, i això a l'stream, quan obro masses coses també, entenc que les parts més velles del PC s'enfaden, llavors es ralentitza. Gateta, l'stream. Jo en tinc 4 a casa, però... Sí, no, estava molt contenta. M'està deixant una mica tot ple de pèls, però mira, així la coneixeu, a la Safo. És veritat, avui, mira, CMGD, sí, avui és el dia de la visibilitat lèsbica, cert? Feliç aniversari a totes les lesbianes. Gràcies, CMGD. Molt apreciat. Felicitació. A veure, vull fer un emoji que digui fake news perquè em sembla graciós, tot i que no sé quina utilitat tindrà el nostre programa, però em sembla molt graciós. És fake news. Vull fer un d'aquests. Llavors hi ha l'emoji com de periodista. Mira, jo tinc el Prime... Sí? No tinc el Prime disponible fins a... Ara us ho... Potser... El meu Amazon sempre dona molts problemes. Vaja. Perquè una vegada em van hackejar. No fa gaire i vaig haver-ho de cancel·lar tot. I no ho he pogut recuperar encara bé. Sí. Doncs això, avui està bastant tot encarrilat, llavors tampoc no tenim gaire coseta. Ahir li vaig fotre canya perquè avui tenia menys temps perquè m'anava a fer que això ho faràs tu demà, Marina, oi? La foto de l'orla de la uni. Sí, bueno, això que ho faré demà ja ho veurem, perquè avui he llegit que tenim fins tot el maig per fer-ho i em sembla que demà no serà el dia. Ja, potser no sé, bueno... Perquè si he d'acabar de gravar el reportatge, que sempre és el dia que els dimecres ho faig... Com et sembli. Bueno, jo ho n'he de fer avui, llavors, clar, he arribat a casa a les 5 o així, he dinat a les 5, a mi m'és igual dinar tan tard, però, evidentment, pues, llavors és un plan que no queda massa estona fins a stream. I, bueno, llavors demà tinc coses mèdiques que em gastaran potencialment una hora i mitja, hora i 3/4 de la tarda, però, bueno, prou bé tot plegat, vull dir, Sí que anem una mica tard, CMGD, sí, perquè és al maig, però bueno. Àlex, explica'ns com ho fas, això de les emoticones, per la gent que no tenim gaire idea de disseny, gràfic i així. És molt interessant. És molt relaxant de veure. Bueno, pues, a veure, hi hauria l'opció de fer un Photoshop, però perquè sigui més graciós, tingui un toc més autèntic, tot el que és el logo i tot això, i tots els... De fet, ara mateix a l'stream, les cantonades aquestes de corda que envolten la webcam estan dibuixades, el requadre que omple el nom aquí també està dibuixat, aquesta línia blanca que hi ha com a la meitat que parteix la meva pantalla de les webcams està dibuixada, el logo de la X està dibuixat, dins del reproductor de música, que és com aquest fons, també està fet amb aquest programa de dibuix, perquè bueno, m'agrada donar-li aquest toc. Total, que tinc una tablet de dibuix que se m'acaba de desconnectar perquè l'he mogut, amb el seu llapis i un programa de dibuix. Ara mateix estic fent servir un que es diu Paint Tool Sai. A veure si em funciona la... Funciona, vinga. Vaya por Dios, m'he carregat. Bueno,
Estic fent servir un programa que s'anomena Painttool-Sai ara. I el canviaré... bueno, tinc comprat un de més modern, però que me l'haig d'estudiar, que es diu Clip Studio Paint. Però bueno, com que tot el disseny del programa el vaig fer amb el Sai, doncs... Pues això, dibuixo les emoticones, ara això és un esbós en sucio, simplement per tenir mides de cada part. Mira, pel xat diuen, podria ser directes dibuixant, sobretot si al final fas el grau d'animació més 1, Àlex, penso el mateix. Em sembla molt relaxant veure a gent dibuixar i anar xerrant mentre... No, aquí queda la idea, Àlex. Sí, no dic que no, vull dir... Està bé, vull dir, ara ja et dic, se'm ralentitza una mica el programa de dibuix, amb la qual ja estic prou oxidada, que fa mesos que no toco la tauleta, com perquè ara a sobre em passi això, però, bueno, remei. Però, bueno, sí, és... no sé si preferiria abans tenir un ordinador una mica més potent pels streams, perquè, com us dic, a la situació en la que streamegem fil per ram des d'una estabilitat qüestionable segons el dia... Però sí, té la seva gràcia, suposo. La intenció és això, que del 25 al 31 de maig em vull inscriure un grau doble d'il·lustració i animació, que per entendre'ns són 2 graus superiors que es fan en 3 anys, però està bé d'hores perquè hi ha unes assignatures bàsiques que són les mateixes els 2 graus, per tant se solapen. Això m'haig d'inscriure el 25 al 31 de maig. Llavors el 27 de juny hi ha la prova d'accés. Com que tinc el batxillerat científic, haig de fer una prova d'accés només específica d'anar a fer un dibujito. I bueno, en principi, pel que m'han comentat, són proves fàcils, amb la qual no hi hauria d'haver problema. Això és a la industrial que es fa aquest grau. Espera que peta un moment el directe. Torna a ressuscitar directe. Però bueno, si és el grau es fa a la industrial, que està a Barcelona, evidentment. I el fan des de fa només 1 any o 2. Pregunta al CMG de què penses tu, Marina, fer després del grau. No sé quins plans tens, perquè bueno, tu periodisme t'agrada més que a mi. Ho tinc bastant clar, no? Sí, a mi m'ha agradat molt i més o menys ja vaig treballant i vaig fent cosetes i la meva idea, mentre em vagin sortint coses, és aprofitar-ho, estar aquí i anar treballant. Ara al maig començaré a la SER, si tot va bé, amb la qual cosa... La SER. Estic treballant aquí també a la ràdio del meu poble, llavors els caps de setmana estic a Catalunya Ràdio, al suplement. De moment vaig quedant una mica pràctiques en pràctiques, però bueno, com que van sortint cosetes, la meva idea és, de moment, no estudiar res més, màsters, perquè tampoc tinc clar quin màster fer. Jo aquest any ja no vaig a la universitat, jo ja he acabat tots els crèdits, ja he acabat les pràctiques, ja ho he acabat tot. Llavors jo ara estic fent cursos de ràdio i de tele, que és el que a mi m'agrada més, i la meva idea... Sí, Safo. Ara. No, clar, és que això de tenir gats és adorable fins que et toquen el micròfon. I res, exacte, i la meva idea és això, anar treballant i si en algun moment doncs no em sortissin coses, sí que tinc un parell de màsters vistos, potser de temes més polítics, però és que tampoc el periodisme polític és una cosa que m'acabi d'apassionar. És very difícil tot esto. Sí. Anar veient, la veritat. Anar. Però bueno, com que jo tampoc no estic ja gaire en la dinàmica de la universitat, que aquest dia no hi vaig com mai, o sigui, no hi vaig cap dia ja. Aquest tercer trimestre tampoc, vaig acabar el març, crec, finals de març, em juraria. L'últim parell d'optatives que tenia i ara estic anant a fer les pràctiques pel matí i per la tarda és només això. El qual, prou bé. Sí, el TFG aquest és com l'últim que ens queda ja i ja estarà finiquitadíssim. A veure, no sé. I això, Àlex, ara, quan una vegada acabis de dibuixar, s'ha d'exportar, no? Com si fos un sticker dels que es fa per WhatsApp, però en comptes d'això és una emoticona.
Ara, un moment que... Has preguntat un cop que... Espera, és que... No sé si hauré de... Bueno, si t'agrada que dibuixi, segueixo dibuixant, però de tant en tant a l'estream es penja una mica. Si em pots tornar a fer la pregunta, perquè se m'ha tallat a mi i tot. No, això... que ara s'ha d'explotar, no? Sí, Com si s'exporta en fos PNG, un o sigui... sticker de WhatsApp i després això ja és una emoticona i si esteu al chat us recordem que si us subscriviu amb el Prime, que veiem per aquí que hi ha gent que va entrant i sortint, doncs si us... O no cal subscriure's, no? O sí, Àlex, sí, no? No ho sé, jo... Ja et dic, com que ens passen dues... No, és amb els punts del canal, és amb el punt del canal. Doncs ara podeu acumular punts de canal i com veieu, ara us farem... Mira, ja veureu, us farem una demostració. No, perquè encara no els hem exportat. Aquí els punts del canal, a sota del chat, cada vegada que mireu, no? Aneu mirant, per exemple, 5-10 minuts, doncs us van sumar punts i els podreu intercanviar per aquestes emoticones que està fent l'Àlex. Sí. I tindreu diferents recompenses. Doncs podeu destacar els vostres missatges, podeu desbloquejar una pista pels jocs interactius, això està bastant xulo. Podeu seleccionar una emoticona, podeu posar el vostre missatge en gran a la pantalla o podeu suggerir una enquesta. Que ara també una de les altres coses que tindrem, que això per fer els jocs ens anirà molt guai, que és que com que ja som afiliades, podrem fer enquestes. Llavors no haurà de ser tot tan rudimentari d'enviar links i fer-ho per xats. Sí, vaig a... Espera, un moment que pateix el meu PC, però estic intentant podem fer enquestes. Donar-li el botó d'enquesta. Sí. Gestión de encuestas. Crear una encuesta nueva. Buah, el meu... Bueno, en qualsevol cas aquí em deixa fer-ho, així que si cal sempre és viable. Sí. TFM l'any que ve, CMG de Déu-n'hi-do, treball final de màster, 2-3 setmanes de classes al màster. Els finals de les assignatures pel juny, Déu-n'hi-do. I nosaltres, jo al final de maig me libro de tot menys la presentació del TFG el dia 27, 28, 29 és un d'aquests dies. Crec que ens tocava el 27 i li hauré de demanar hauré d'enviar un correu dient que ens ho aplacin el 28 o el 29 perquè, mira si soc gafe, em coincideix exacte d'hora la prova d'admissió del grau superior amb la presentació del TFG. Però crec que vaig consultar el delegat del nostre grau en periodisme, el Pau, i em va dir que com que és una prova oficial no hi hauria d'haver cap problema i que ens mouran, el qual en principi no worries, però mira que soc gafe, que m'ha de coincidir. Això ens ho va avançar la tutora, deia el dia 27 a les 9, de 9 a 10, i crec que a 9:15 tinc la prova aquesta. És bastant abismal. Bueno, en fi, i això de les emoticones, doncs sí, és un esbós en brut, llavors faré les línies amb net i el color, amb un altre pinzell, per entendre'ns, quan dibuixo un net passo transparent, llavors agafo un altre pinzell que crec que és aquest, a una mida que no sigui gegant, i doncs l'aniria netejant, no? Però això, luego, primer vull fer els esbossos en brut, i sí, després simplement s'exporta en un PNG i s'incorpora aquí. Fàcil. Simplement ha de ser una mida quadrada. Són 6 emojis que es podrien posar, així que... Ai. Gràcies, CMGD, sí, sort. No es queda gaire, va, ja... Estem una mica en recta final, la veritat, gràcies a Déu. Perquè jo començo a estar una mica cremada de l'existència. Però bueno, efectivament no ens queda ja tant. Amb la qual suposo que sobreviurem, suposo. Què, Tustra? Què fas? És que estem... Què? Vine. Ostres! Com li agrada bufar el meu ordinador una vegada rere l'altra. Miolen.
Què volen que et miolen? Menjar, segur, com sempre. Que sí? Vine aquí, presenta't a l'afició. Aquest és més gran. Ai, a veure si es carrega per veure'l. Quina bandera és? Quina manera és? Misteri. Bueno, he pensat, cony, doncs el programa és en català, doncs mira, no sé, un emoji. Va ser una situació una mica de crisi ahir perquè vaig dir, clar, haig de fer emojis, però emojis per un canal de periodisme, en plan, què faig, mare de Déu. Bueno, tinc aquí unes idees. Un emoji d'una bandera de Catalunya per quan vingui gent a dir-nos que ho fem en castellà. Ai, mare de Déu. No ho farem en castellà, no ens ho digueu més. Curiós, En plan, deixa'm en pau. Què t'importa? Li diuen com faci, si no em miraràs igualment. No sé. Exacte. Bueno, no m'ha quedat això molt òptim. A veure, anem a fer una mica de... vertical, m'hi veurem. M'estic quedant una mica congelada, Congelada en quin sentit? D'imatge tu? A la pantalla. Ja et dic, si et fa il·lusió lo del dibuix, a tu et quedes congelada a ratos, és incompatible. Com et sembla? No passa res. Vull dir, de fet, podria anar directament i treure les càmeres i tot. A veure... Mira, acabo de descobrir que com a moderadora tinc vista de moderadores, no? I puc anar veient més cosetes. Sí, vas donar-li el teu... Puc posar, per exemple, modo lento. Sí, el del modo lento és quan hi ha molta gent parlant i dius frena. Cosa que no ens passarà, però... En el nostre cas no és un inconvenient. Puc bloquejar gent, cosa que tampoc passarà. Bueno, clar, són eines de moderació que es fan més necessàries a mesura que un canal creix. Llavors, clar, si arribéssim a tenir a 100 persones en directe, doncs, hosti, potser, segons quanta gent comenci a estar activa al xat, potser t'has de començar a plantejar fer servir algunes coses. I, de fet, clar, quan algú com l'Ibai fa stream, que jo sàpiga, no sé si l'Ibai precisament, però els canals grans, de manera general, quan fan stream, tenen un equip de moderadors, de gent que està allà fent exclusivament revisió del xat. Perquè, bueno... Clar, no, i perquè a més també és veritat que Twitch i cada vegada que... Vull dir, està arribant, no?, també cada vegada a més gent i això és també sinònim que cada vegada hi hagi o que hagi de ser més hate. Vull dir, si hi ha més gent, al final també hi ha més haters i en conseqüència més hate. I també està interessant tenir moderadors, no?, que controlin una miqueta que un xat no es converteixi en un niu de hate també per la mateixa persona que està fent stream. Que jo que una mica més de Twitch sí que consumeixo, sí que és veritat que hi ha moltes vegades que els mateixos streamers doncs s'agobien una miqueta perquè el xat està un dia una mica, no?, ple de comentaris fora de lloc i òbviament no permet tampoc tenir una comunitat sana i fer directes. Per tant, sí que és interessant no tenir aquesta figura dels moderadors. Nosaltres, clar, com que som un canal molt petit, jo que normalment em connecto amb el meu personal i vaig comentant amb el meu personal, sí que soc moderadora per sí, però és una cosa que pràcticament no ens cal perquè tenim molt poca... No, però... Fem el comentari, que bandera, l'LGBT, Llei de Girona, Barcelona i Tarragona. Sempre m'ha fet molta gràcia que l'acrònim de les províncies de Catalunya coincideixi amb l'LGBT. Ho trobo graciosíssim. La coincidència m'encanta. Doncs això és bàsicament avui. És un directe molt tranquil·let perquè ja veieu que el programa de dijous està bastant encarrilat. Demà farem el reportatge, que us dèiem que aquesta setmana també el tindrem, d'acabar de lligar entrevistes, però bàsicament la part més de guió, més de dades, ja està bastant encarrilada. Sí, la cerca, perquè,
Si teniu alguna pregunta per això que voleu fer o, per exemple, no, ara que ens explicaves també la teva experiència a CMGD, doncs ja sabeu que ens la podeu anar fent. I el dijous també, per exemple, la setmana passada va ser xulo. No sé què et va semblar CMGD, que precisament era un tema que havíem comentat al directe de dimarts que podia ser guai, el del català, no sé Crec que si li el va vas poder fer poder una veure, ullada. però jo crec que va ser bastant interessant el fet que tinguéssim a més una entrevista en directe i em sembla que hi havia gent de bastantes generacions, que és una cosa molt xula, perquè encara que siguem un programa adreçat a joves i que la majoria del nostre públic sigui jove, bàsicament perquè Twitch també va més adreçat a gent jove, el fet de tenir gent més gran també comentant i explicant la seva experiència permetia més, no, com contrastar vivències i precisament en el cas del català, que el que està en dubte és una llei dels anys 80 de la immersió lingüística, que ara doncs, sembla que et trontolla una mica amb aquesta sentència. Llavors, em va semblar molt, molt, molt enriquidor que hi hagués gent que ens expliqués com era anar a l'escola en català als anys 80 i a partir d'aquí doncs, també poder interactuar amb la Marina Massaguer, que va ser la nostra entrevistada, filòloga i sociolingüista, que està al YouTube i ho podeu recuperar. I una mica doncs, veure aquest contrast. Crec que això és una cosa que és molt, molt xula i que és que encara que anem adreçats a públic jove, no? Òbviament, les coses canvien molt entre generacions i tenir aquest contrast i veure com fa uns anys les coses no eren iguals i com han anat evolucionant o al contrari, o retrocedint, doncs no sé, sempre és un plus, que clar, nosaltres no hem viscut, no podem explicar en primera persona, nosaltres per fer els programes partim molt també de la nostra vivència, que ja per si és esbiaixada, òbviament, per les nostres, pel lloc on vivim, d'on venim, etc. Però partim molt d'aquesta experiència i de la nostra generació, però clar, la que no és la nostra generació no la tenim tan controlada. Què? Ui! Sí, de fet, quan parlo amb pares, a vegades sobre certs temes es nota ells han viscut certes coses diferents, vull dir, crec que ma mare comentava, ma mare és nascuda al 69, mon pare al 67, i ma mare comenta que sons pares pagaven una escola privada perquè pogués fer les classes en català quan encara el català a l'escola era minoritari, perquè clar, 69, just quan va entrar a l'escola, Franco encara estava en les últimes i es va tardar una mica a estandarditzar el català a l'escola i en canvi la meva experiència, evidentment jo que he estat en uns instituts més de poble, una escola de poble i un institut que recull pobles, doncs era català. I tot i així, ara aquest institut, tots els alumnes parlen en castellà, així que no sé, és... Que també encara en 4 anys, en pocs anys la cosa també està canviant molt, just el de la llengua era molt, molt específic de cada... Bueno, mira, me queda com a futur sociolingüista, ens va dir que... Sí, m'ha comentat a mi també que estava bastant bé. Lo de les diapos ho fem... Això va venir un feedback amb la tutora, si no m'equivoco, perquè el segon programa que vam fer de salut mental i pandèmia vaig arreplegar una infografia que havia fet per l'assignatura d'infografisme, que no estava pensada per a Twitch, no? I clar, bueno, en qüestió de mida, entre altres coses, i ordre de les dades i tal, doncs regular per a Twitch, encara que l'assignatura m'han posat en 10 a la infografia, però estic just per a Twitch, bueno. Llavors, a partir d'aquí, a les seccions de xifres, perquè sigui una mica més entenedor, perquè entenem que ja, precisament amb el català, va ser un programa de xifres fortes, el d'habitatge no ho serà tant, però... Ui. Però, bueno, fem les diapos perquè, hosti, em sentic una mica tona. Una mica tona millor. Perquè entenem que... Mira, si tens les dades principals en pantalla, ja és un què a nivell de comprensió de... Ei. I bueno, llavors ja estan preparades les slides per a l'habitatge. No crec que ens calguin... No sé si ens caldran... No adelantaré tema, encara no faré spoiler pel següent. És un tema que potser encara no. no s'aboca... Ho hem de prendre la dijous. Com sempre sí, ho adelantarem el següent dijous, però...
Potser no és un tema que segur, no sé si ens caldran slides perquè estic ja veurem com l'acabem d'enfocar, però segurament vagi d'una altra manera. Més a nivell d'explicacions teòriques abans que portar xifres, no sé, ja veurem com va tot plegat també. 1, 2, 3, 4, vaig a guardar canves. Ai, va. Moment que el PC es mora. Ha tornat a la vida. Vale, guai. Hola, PC ha tornat a la vida. Sabeu que m'estic adonant? Que el que no sé és sortir de la vista de... No s'ha sortit Sí? de la vista de moderadora. No et puc ajudar, mai he entrat a la vista de moderadora. No. No? A veure, qui ens segueix? Aquest. 4 esbossos. Doncs res, bàsicament... Aquí n'hi ha un de... Bàsicament això. Avui tampoc no ens allargarem gaire estoneta més, perquè és això, i a més així l'Àlex sí que té més feina de fer les emoticones i així tampoc no fem gaire spoiler, i si voleu veure com acaben aquestes emoticones que està fent l'Àlex, doncs heu de connectar-vos al dijous. No crec que estigui massa feina a netejar-les, són dibuixos simples, espero que sí, que el dijous estiguin. Sí, veig que vaig apurada, demano una mica un pelín d'ajuda amb el tema, amb el tema ocupes. I el que faré jo avui aquests dies també fins al dijous és que a Instagram, si no ho heu vist, hem estat fent una mica de recopilació de tots els programes, als stories, perquè destacats quedin a dalt com una mica d'índex de tot el que hem fet a cada programa. Llavors podeu anar a cada programa, per exemple, el 2, que ara ho comentàvem, era Salut Mental i Pandèmia, doncs aneu al destacat, i en allà tindreu 15 segons de cada contingut, tant amb els links que porten al YouTube, tant del programa sencer com de l'entrevista que vam fer amb en Roger Vallescà, com del reportatge. Llavors podeu recuperar, et dieu, aquell programa em va interessar, el del consum de cànnabis, doncs teniu el destacat de consum de cànnabis amb un fragment de l'entrevista i allà, si us interessa, és una mica per fer el clickbait, amb 15 segons, 30 segons de cada contingut, i si us interessa, doncs trobareu allà mateix el link per veure-ho sencer íntegrament a YouTube, que ja sabeu que ho anem deixant tot. Llavors, avui farem el recopilatori del programa número 10, si no m'equivoco, perquè ahir vaig fer el recopilatori del de criptomonedes, per tant, sí, per tant, avui serà joves i religió i penjarem doncs els continguts, i això és el que podeu anar recuperant també a Instagram. I aprofitem també per dir-vos que a Twitter l'Àlex va fent els fils també de recopilatoris de continguts i també de recopilatoris de xifres, que està molt bé per tenir-les a mà. Si, per exemple, dieu les xifres aquelles que fem de manera interactiva, mira, doncs les vull recuperar, però no cal anar a veure tot el programa sencer, doncs teniu fils a Twitter amb totes les xifres, amb enllaços, i també així ho tenim tot bastant organitzadet, perquè una mica també l'objectiu d'aquests programes és que quedin, fer el directe, no?, i fer les entrevistes, els reportatges en directe, però també que quedin com una cosa més a llarg termini, de dir, ostres, doncs mira, aquell tema m'interessa, vaig a recuperar-ho, per exemple, tot el tema de criptomonedes, torna a estar a l'ordre del dia perquè ha passat alguna cosa amb IM Academy. Doncs com anem això de les criptomonedes? Doncs poder anar i recuperar tot aquest contingut i deixar-ho una mica també, no?, com a llegat de fil per randa, i per això també apostem una mica per tenir tot el contingut organitzadet i molt a l'abast i de tothom a les xarxes socials. I això és una mica avui el que també farem a Instagram, i queda així, a més, molt cookie. L'important a les xarxes socials també que sigui cookie. Doncs queden allà els destacats. Sí, organitzar-ho tot. A mi m'agrada organitzar. I sí, 15 programes seran... Quants? Sí, i sí, i això. I avui serà l'11, que era el de joves i religió. Que va ser el que vam fer especial Setmana Santa.
I ja està, i després ja va ser el de la setmana Jo passada, va ser religiós 10, parlant de l'estat del 11 és català. català, llavors aquest 12 és habitatge. I 12 serà el de demà passat, Sí. que serà habitatge. I 13... El 13 l'estem preparant ja. Serà un programa dens, no dens de dades, sinó que volem que sigui un programa una mica també més extens, amb molts testimonis, amb moltes veus diverses, és tot el que podem dir, i per tant l'estem preparant ja. Serà el que farem el dijous 5 de maig. Aquí hi ha els càlculs de calendari. Sí. I 8, 5... Déu-n'hi-do. Sí, mira, ha quedat molt... Diuen CMGD, està molt curiós com ha quedat els destacats d'Insta. Sí, sí. A veure CMGD, imagino que pot ser... Si l'endevines, no direm que sí, no ho confirmarem, perquè no volem que després algú recuperi el programa. Ara és quan li donen el botó de suggerir una pista. A veure... No he mirat com... Bueno, jo miraré quan algú reclami una recompensa com dimonis funciona, exactament, perquè bueno, tinc aquí el panel de l'stream i aquí té un botó que diu gestionar sol·licitud de ser recompensa. Entenc que m'hauria saltat alguna alerta si algú n'hagués demanat una. Si vols ho provem, perquè, mira, puc demanar... CMGD fa una... Fa una aproximació i diu Lleida, Girona, Tarragona, Barcelona. Molt ben llançat. Efectivament, parlarem de les províncies. Us ho direm el dijous de què serà. Però sí que us podem avançar això, que serà un programa amb moltes veus i que les estem fent ja tota la producció. S'ha de fer sempre tot amb un mínim d'antelació. A veure, suggereix una enquesta. A veure... Si estem fent això, vaig un moment a tancar el programa de dibuix, perquè el meu PC és un... Tanco això, en principi, ha de tornar a la vida bé el vídeo, amb la qual si vas... Bueno, el que passa és que si tu... Si és moderadora, no sé si la teva sol·licitud immediatament es... Però bueno, no en tinc ni idea. Em sembla que es fa automàticament, Vale, perquè si ara li dono a gestionar, a veure què fa. Sí, i ara com ho faig? Bueno, això ho haig de fer jo, això és manual. Posar el missatge en pantalla concretament és manual i no sé si puc fer-ho des d'aquest setup de making of, que això hauria de pensar-ho. Vale. Li dono a gestionar i puc fer marcar com completado, no sé què, no sé quantos. Puc rebutjar també. Entenc que si algú em posa un missatge... No, espera, a veure, finestra... Missatge destacat. Vale, dona un moment perquè puc fer una prova, de fet. Només que haig de treure això d'aquí. A veure... Hi ha un missatge. Però això és des de l'Streamlabs. Quiet, ostres! No he provat mai això, vaig a mirar-m'ho. Perquè, de fet, estaria bé mirar-m'ho abans que algú m'ho demani i no sàpiga fer-ho. Ara, continua. Vine. Això és un... Vine tu aquí. A veure, Vine. Voleu que us presenti el meu gat? L'altre? Vine, tu està. Vine aquí, tu. Ui. Vale, has posat un missatge, llavors en teoria... Hola. Jo ara vaig a la pàgina de Streamlabs amb els seus plugins per a directes. Carrega i tot clar. Oh! M'encanta. Aquest és en Tustra. Ui, vinga, vés. I aquesta és la Safo? A veure que carregui. Sí que és... Són uns gatets. Molt bons, això sí que ho tenen. Soc molt fan dels gats. A veure, Streamlabs, sí. Hola. Widgets. Essentials. Alertbox no, aquest funciona de meravella. A veure si el trobo.
El widget. CMGD diu que moix és molt millor que gat. I estic d'acord que sona bastant millor. Diu, no és perquè sigui mallorquí, però doncs et dono la raó, la veritat, perquè jo no soc mallorquina i... Chat highlight, a veure. Això ho tenia configurat ja, només que mai ho he utilitzat. Learn some basics, no sé què, no sé quant. No, estic bé. Llavors... A veure... Llavors... Launch... Vaig a fer un intent. Ja vaig configurar que això de fixar el missatge en pantalla visualment. Com li faig perquè em seleccioni un missatge concret? És el meu dubte existencial. A veure... El meu dubte existencial continua sent, i això ara veig que hi ha més gent per aquí veient-nos, ara som 6 persones, doncs si d'aquestes 6 persones algú està més habituat a fer streams i és moderador i em pot dir com sortir de la vista de moderació, mira, us estaré molt agraïda perquè fa el que vindria sent 20 minuts que m'estic barallant amb aquesta vista de moderació, que no en sé sortir. En tot cas, com que ara som 6 persones, 7, aprofitem per dir-vos que els que heu vingut nous, que ja som afiliades a Twitch. Això vol dir que hem arribat a... Primer de tot, vol dir que som gent mirant fil per randa, cosa que us hem d'agrair moltíssim i que estem molt contentes, perquè a més per ser afiliat has de tenir una mitjana de seguidors i de visualitzacions i hem assolit el topall, o sigui que moltíssimes gràcies. I a banda també, com que hem començat a fer aquests streams de Just Chatting els dimarts, doncs també tenim més hores de directe fetes i era un altre dels requisits per ser afiliades. Per tant, també els dimarts estem per aquí preparant una mica el programa, xerrant una mica, fent més Just Chatting, no tant des de la vessant periodística, sinó una mica més el que coneixem a l'uso de Twitch. I llavors, ja som afiliades i això vol dir que podrem fer enquestes, que és una cosa que ens fa moltíssima il·lusió, perquè ja sabeu que normalment havíem de fer els interactius comentant pel xat o enviant enllaços, i ara podrem fer aquestes enquestes de Twitch i serà així més fàcil de veure també què penseu els del xat, sobretot el que anem comentant. I després, una cosa molt interessant i que heu arribat una mica tard, però que al principi de l'stream ho estava fent l'Àlex en directe, que és que podeu destacar missatges, podreu fer tot una mica el que veieu aquí a les recompenses del canal, però també podeu desbloquejar les emoticones. Llavors, les emoticones les està fent l'Àlex, que com sabeu, ella porta tota la part de la il·lustració. No, Àlex, que més se't dona molt bé. Ara ho tinc tancat per qüestions de rendiment, però sí. Encara estàvem parlant que és una mica cap on vol encara el seu futur. Sí. Sí, ho hem hagut de tancar, però bueno, l'Àlex està fent les emoticones. I llavors, bàsicament, doncs, si teniu punts del canal que es poden aconseguir comentant al xat o quedant-vos una estona mirant el directe, etc., doncs podreu desbloquejar aquestes emoticones i fer-les servir. I les ha fet totes l'Àlex, encara no les podeu veure, però aquest dijous, i si no el vinent, doncs ja començaran a ser-hi. I res, això, que som afiliades, per tant hi haurà més opcions per aquí, que també podrem investigar. I aquí d'ell, molt bona nit, benvingut també, que ara hem vist que has comentat pel xat, i això, bàsicament, que som afiliades a Twitch. Amb el del fixar el missatge hi ha alguna que em falta i estic esbrinant que... no sé... Exacte, l'Àlex el que està fent ara és que una de les coses que també podeu fer és destacar missatges en pantalla, i ara estem una mica aquí barallant-nos, l'Àlex, a veure com es pot fer. A veure, vale, marxar de la vista de moderadora, m'interessa, sí. A sota a l'esquerra hauries de veure una fletxa. Ir a la pàgina del canal? Sí? Era això, ja està, moltíssimes gràcies. Ja està, era molt fàcil, era una fletxa només, a més com si fos una porta. Vale, ja està, perfecte. Aquí Trell, moltíssimes gràcies, perquè portava una estona amb aquesta vista aquí de moderadora amb 10.000 inputs que no estava gestionant bé. Merci. Ja està, ja ho tenim. Hem tornat.
Doncs bàsicament això. Hem estat xerrant una mica del programa d'aquest dijous, que ja us vam avançar que seria sobre habitatge. Tindrem una entrevista amb un sindicat d'habitatge. També hem estat parlant una mica de les dificultats que tenim la gent jove per emancipar-nos. Tindrem reportatge també i hem estat aquí, doncs, parlant una miqueta de com anirà la cosa. M'hauré d'acabar de mirar el tema de fixar el missatge, perquè no... Pregunto què deu ser... Crec que em falta alguna extensió, alguna cosa. Ja ho esbrinaré ara. No worries. Està molt difícil l'emancipació, sí. Sí, està molt difícil l'emancipació. Patiment. Sí. Doncs, per saber si hem aconseguit destacar missatges, el dijous ens veiem també a les 8 del vespre, recordeu. Ara ho acabo de mirar. Diuen, seria interessant veure a quina edat la gent ho fa, qui ha pogut, qui no ha pogut. Doncs és una de les coses que preguntarem i que més estrenarem les enquestes per fer aquesta pregunta. Ara no s'hi val anar-ho, sí que s'hi val anar-ho a mirar i a més ja us avancem que és una edat... Tardana? És una edat bastant tardana i és una de les coses que estarem comentant el dijous més a la part de dades. I parlarem també del bo d'habitatge jove perquè, com explicàvem ara fa una estona, ja és aquesta nova mesura del govern espanyol per ajudar la gent jove a emancipar-se, que el que fa bàsicament és donar o cobrir una part del lloguer en unes circumstàncies concretes que he perdut. És un tant per cent per fixar un topall perquè el lloguer no passi de X euros al mes. Tot això ho parlarem també el dijous perquè, a més, és una casuística una mica complexa perquè hi havia molts dubtes de què passa si compartim pis. Òbviament no és el mateix el preu del lloguer a Barcelona que com pot ser un poble i si el preu d'aquest lloguer sobrepassava una determinada quantitat, que no sé si eren 600 euros, doncs ja no podies demanar aquest bo d'habitatge, però òbviament hi ha molts pocs pisos a les ciutats més gentrificades que tinguin preus baixos. Llavors hi havia com molts dubtes a l'aire i, a més, també hi ha la part més de debat de si el fet de donar aquest bo d'habitatge jove, en comptes de regular directament el preu del lloguer, donar-li diners a la gent jove perquè puguin pagar aquell lloguer de preu alt, això no farà que pugin encara més els preus, perquè si la persona que lloga o qui sigui que llogui doncs, sap que la gent jove opta a aquest bonus, doncs potser puja més els preus, no? Llavors hi ha bastant debat i és una mica també una altra de les coses que tractarem el dijous i que si teniu preguntes d'això del bo d'habitatge també ens les podeu fer arribar aquests 2 dies i és una de les altres coses que també el dijous intentarem doncs, resoldre i posar una mica de llum a la foscor. Llum a la foscor. Llum que va molt cara, per cert, una de les altres problemàtiques. Una vegada la gent jove s'independitza, quin tant per cent del sou han de destinar a l'habitatge. Cosa que, més, ara mateix també està molt a l'ordre del dia i també és encara més greu perquè, òbviament, el preu de la llum està pujant i això vol dir que emancipar-se també comporta haver de prescindir de moltes de les coses que es fan en el temps lliure, amb activitats d'oci, que ara no es poden fer si, a més, a la gent jove no tenim el que vindrien a ser els sous més elevats del món. Sí, no massa. Per tant, que, per cert, també aprofitem per dir-vos que podeu recuperar els programes d'atur juvenil, que vam parlar una mica d'això també, no? Sí, ja ho comentaré, ho tornarem a recordar el dijous, que el programa d'atur juvenil i la reforma laboral es pot enllaçar bastant, són complementaris, no? Al cap i a la fi, vull dir que tots dos junts et donen la visió de aquesta problemàtica general dels joves. Bé, no he d'acabar de barallar amb lo del missatge, perquè, clar, estic fent servir... O sigui, el programa de stream que faig servir és l'OBS, però això del fixar el missatge en pantalla és un mecanisme d'un altre programa. Bueno, és una mica liós. No sé, a veure aquesta... Estic pensant que o bé em falta una extensió o m'hauré de parar i mirar els 3 minuts de tutorial per entendre que estic fent malament. Jo crec que hauria estat... Sí, crec que és Show tutorial. Millor mirar els 3 minuts de tutorial i
Ho faré. sí, segur que després és com això de la vista de moderador, que era donar-li a una fletxa. Vull dir, Perquè clar, tinc això obert. Però no... doncs res, això, nosaltres tampoc no ens No, jo quedarem crec gaire que més estona avui, ara ho dèiem, no hi ha més a perquè, dir. a més, aquí una servidora ha d'anar a estudiar perquè aquest dissabte tinc el Oh. C2 de català, l'examen de La català. Quidrell... I me l'he mirat, us ho confesso, el que és més aviat poquet. Llavors, m'agradaria avui repassar-me una miqueta i estudiar una miqueta per anar sobre segur al C2 que tinc aquest dissabte. Sort. La Quidrell ens dona una notícia del... Gràcies. Mira, veus, això sí que funciona, l'alerta a la pantalla que ens acaben de seguir. Això tinc ben configurat. La Quidrell diu una notícia d'avui del diari de Girona, que és que la mitja que es gasta pel lloguer de Girona a la ciutat és del 41%, el qual té sentit i ens quadra amb les dades que tenim sobre quan és aquesta xifra a Barcelona i com es compara a les altres províncies. Sí, ens quadra. Què tal és? Pregunta el CMG. Sí, què tal és? Perquè jo també em vull treure el C2. Mires, doncs aquest dijous no, dijous que ve ho podré explicar amb més propietat perquè ja l'hauré fet, però el que jo sé és que, per començar, que hi ha la part oral, que jo no la faig aquest dissabte, per això això sí que no us ho podré comentar, però tot el que és més la part escrita, bàsicament, va molt pensada sobretot i va molt enfocada, i això sí que m'han avisat, cosa que em va a favor, a gent que ha fet periodisme o, per exemple, segur que CMGD en el teu cas també com a lingüista, però sobretot periodisme perquè és molt de redacció de textos, un text argumentatiu, una nota de premsa, que òbviament és el nostre dia a dia una mica fer notes de premsa, per tant s'ha d'escriure moltíssim, cosa que tampoc no em preocupa especialment, però després sí que hi ha una altra part també que és de completar frases, és a dir, que hi ha un foradet, típic exercici de batxillerat, d'una frase que falta una paraula que tu l'has de completar i aquesta paraula pot ser un pronom feble, però pot ser allò de, no sé si complet o complert. Ambigüitats de la llengua, que no és ben bé gramàtica, però sí que són coses que s'han de mirar una mica més. O an, doncs aquestes típiques coses. Això és horrorós, això, doncs, tot el respecte del món. És mirar-se una mica i ja està. Lo de aquestes coses, amb tot el respecte del món, són l'horror autèntic. Davant d'infinitiu, de. I això sí, per exemple, no es pot posar an o am davant d'un infinitiu, doncs aquestes cosetes que has de saber, que això a més CMGD segur que tu, per exemple, les tens molt per la mà i no hi ha d'haver més problemes. Sí que és veritat que abans, quan el C2 no era C2, sinó que era nivell D, era més difícil, o això m'han dit, i això es diu, i és Vox Populi, que abans s'havia de tenir més nivell per tenir el D de català, vull dir, s'havia de ser pràcticament... No era un nivell per filòlegs, etc. Vull dir, ara mateix no cal ser filòleg per treure't el C2. Ha baixat una mica l'exigència de l'examen. Però... És que és una llengua difícil, el català. És difícil, poca broma. Vull dir que fem servir... Sí. I en el nostre dia a dia diem moltes coses malament, que sí castellanismes, que sí el pronom feble que no és, que sí, vull dir... Són 1000 coses. Aquí no li surt un bueno cada 30 segons. Exacte. Doncs bàsicament a la part oral s'ha d'anar molt de compte d'això i res, i a més és com molt divertit perquè és com un joc de rol. És com un joc de rol perquè et diuen t'has d'imaginar que ets la directora d'una escola i li has d'explicar als pares que hi ha hagut un canvi en la normativa de l'escola o en el pla d'educació, és igual, el que sigui. Llavors és una mica això, joc de rol, de posar-te en el paper d'algú. O has de fer veure que ets un regidor o una regidora del teu ajuntament i defensar X política municipal. Llavors són coses com molt divertides. I diuen CMGD, això és, mira, una cosa molt interessant. Diu, jo el problema que tinc amb la prova escrita seria que fa la tira que no redacto en català. Sí, i a mi sabeu què em va passar? A veure si us passa el mateix. L'altre dia estava fent també un examen que s'havia de redactar a mà, òbviament. I
Jo redacto a ordinador i faig totes les notícies a ordinador i tot el que és redactar a mà, més aviat poc. Hola, Tustra. I el que em va passar és que mentre escrivia buscava el Ctrl Z. Ai, no. M'equivocava i deia Ctrl Z i dic, però estic escrivint a mà, dic, no hi ha Ctrl Z. Que xungo. I tampoc puc esborrar perquè és un boli, no puc tirar enrere. I com que he interioritzat tant els comandos de l'ordinador que tal com escrivia o anava dient, ai, això no vull aquí, Ctrl C, no, i feia com el moviment mental de buscar. Això és vaig pensar, digitalització crònica. Que revelador, sí, perquè a més, vull dir, jo què sé, nosaltres l'institut no l'he fet mai amb ordinador, que dius, i les generacions més joves potser sí que ja han fet el batxillerat amb ordinador. No, jo sempre ho he fet a mà fins que no vaig entrar a la universitat i a primer de carrera no feia res ordinador, sempre ho he fet tot a mà. I ara amb 4 anys de passar a fer les coses sempre a ordinador, que ho he com interioritzat molt i deia, uau, no sé escriure a mà. Se m'ha oblidat escriure a mà. I busco al Word, les suggerències, les busco, coses que vaig dir... En fi, això és l'era digital, ja se'ns ha endut per davant. Jo sé com... Al primer moment, la veritat és que em vaig sentir una mica ridícula quan estava buscant el Ctrl Z en el món no virtual. Però no, són coses que passen, són curioses. El que ve... Bastant. Doncs mira, sí. Doncs res, això, bàsicament ens veurem dijous. Esperem que hi sigueu. Serà a les 8 del vespre, com sempre, estarem parlant d'habitatge. I això a la mateixa hora que sempre, i ara ja ens coneixem tots i totes i ja sabeu més o menys com va això. Així que serà una setmana més habitatge. I a veure si pel dijous ja tenim tot configurat del tot, el tema de punts i emoticones, a veure si hi ha sort. Bueno, doncs anem dient adéu, no? Molt bé, doncs esperem veure-us el dijous pel directe i si no, doncs ja sabeu que el podreu recuperar després a Twitch i després, al cap d'uns dies, quan el pengem també a YouTube. I res, que alguna pregunta que tingueu ara demà ja anunciarem a qui entrevistarem i quins continguts hi haurà, doncs per les xarxes socials, Twitter, Instagram, també ens podeu fer arribar preguntes, qualsevol cosa. I res, que ens veiem dijous ja com a afiliades de Twitch. Estem gran contentes. Doncs apa, molt entretingut. Veig que ja es comença a animar la cosa el dimarts, així que guai. Doncs imaginem, no podré ser dir, ens veiem dimarts que ve. Dimarts que ve, sí. Bueno, sort que es queda tot gravat i no és un problema greu en qualsevol cas. I res. Doncs apa. Ens veiem. Adéu. Molt bé, doncs ens veiem dijous. Hi ha per aquí en Tustra també que us diu adéu. No, m'està mossegant completament ara. I això, que ens veiem. Que vagi molt bé, acabeu de passar bones obretes que queden de dia. Sí, vinga, ja es dopa bé. Vinga, adéu. Adéu. Bona nit, que vagi molt bé.